Sí, bon vespre. A nosaltres ens sembla que no és un tipus de decisions tan despolititzades. És a dir, entenem que aquí se'ns poden escapar coses, és a dir, que hi poden entrar subministraments d'altres tipus, per exemple, subministraments energètics de forma puntual. Llavors, nosaltres també som partidaris d'agilitzar i ho sabeu, perquè de fet volíem presentar una moció o us la vam proposar doncs, per delegar a la Junta de Govern un acte com el sorteig de les meses electorals. No? És a dir, que cada vegada que hi ha alguna qüestió que realment creiem que està despolititzada i que n'hi ha prou amb un exercici de transparència, doncs som molt partidaris de delegar-ho. Però en aquest cas hi votarem en contra. Pensem que aquí poden haver subministraments doncs, que tinguin una càrrega política. He parlat dels energètics, estem en un context de reconeguda emergència climàtica i per tant això pot tenir un component polític, però n'hi poden haver d'altres. Llavors votarem en contra d'aquesta